I el grup tercer de la segona divisió B, l'onzena jornada ha estat nefasta per als equips catalans. Dels 8 que hi ha guanyat el filial del Barça, i en aquest cas ho ha fet contra un altre equip català, el Badalona. El Badalona encara no es creu com va poder perdre el partit ahir al miniestadi. El Barça B s'havia avançat a la primera meitat amb aquest gol de Goran Maric, però a la segona meitat els escapolats van disposar de 2 penals. Els va parar tots dos Rubén Mingo o els van fallar Albert Cámara i David Prats, depèn de com es miri. En el cas de Cámara és el primer fallat dels últims 17 llançats. El Sant Andreu ha aconseguit un empat gairebé èpic amb l'Ontinyent. En un camp que estava ple de tots per culpa de la pluja, els visitants s'han arribat a situar amb un 0-2 en el marcador gràcies a 2 gols de Dieguito, exjugador del Miapuesta. Però Manolo Lanzarote ha tornat a rescatar el seu equip amb 2 llançaments de falta, el primer en el minut 51 amb molta picardia i el segon en el minut 71 amb una execució perfecta, gairebé a l'escaire, de la porteria de Rangel. Per completar la mala jornada dels equips catalans de la zona alta, el Gavà ha caigut per 1-0 al camp del Deni amb un gol de Viale. El Lleida, mentrestant, continua negat davant de porteria. Ja són 3 partits sense marcar, després de l'empat a 0 a casa contra el Benidorm. El Sabadell ha caigut en un sot important de joc i de resultats i el Santa Eulàlia l'ha apallissat avui amb un 4-0. Al descans, l'equip de Ramon Moya ja perdia per 3-0 i a sobre ha hagut de veure com 2 dels gols els ha marcat un davanter que va fracassar la nova Creu Alta, David Gallo. Els altres 2 han estat obra d'Adrián Ramos. A la segona meitat, especialment, el joc dels arlequinats està molt pobre i, a més, han encaixat el quart gol quan el Santa Eulàlia estava jugant amb un jugador menys. El Terrassa va tenir l'ocasió de jugar al Reino de Navarra, però el partit se'l va endur el filial de l'Osasuna amb aquest gol de Molo en el minut 88. La Graveneta ha estat víctima de l'encert de l'Oriol a les accions d'estratègia. En el minut 10 de partit, els de Manolo González ja partien per 0-2 per culpa dels gols d'Ivan Espadas i Esparza. El central de la Grama, Raúl Rodríguez, ha escurçat distàncies amb aquest gol en el minut 19, però l'Oriol ha recuperat aviat el control del partit i ja en el segon temps ha sentenciat amb una altra diana d'Ivan Espadas.